L'any de la gana. Si els estius els volem més llargs i els hiverns més breus, si mai no plou quan toca, si el gel esdevé foc i les patates es marfonen sota la pols, potser tornarà l'any de la gana. Veurem el bestiar avortar damunt els terrossos i les clivelles dels bassols eixuts, i un gran trànsit d'ànimes col·lapsarà camins i marges. Com passa a les pel·lícules, potser a algú també li vindrà l'acudit de cridar, ran del viure: deixeu primer que surtin les criatures. Gènesi. Abans de tu hi va haver foscor i gel de cap a cap. Hi havia animals amb pell de pissarra i pelatge espessíssim. De les ànimes velles en deien déus. Els seus noms tronaven com el rebombori de les glaceres desplomant-se al mar quan es deixondeixen de la roca. Amb el trem d'una forja impietosa calia curar o usurpar carnussa de la gola de les bèsties. Era abans i tot que sortíssiu de l'aixopluc de l'arbratge a la llum de les clarianes i amb buscalls i corda bastíssiu les primeres naus per salpar enllà del Bàltic. Això és el que varen contar de vosaltres, Amàlia, i més encara. És així que es va anar omplint d'esperits aquest país, feréstecs i domèstics, tothora silents, d'aquell to grisenc de plomissol de piuló que dia per altre pren el cel de Suomi. Hivern de Suomi. Tu pots imaginar, però. M'arriben notícies i penso en la son de l'eriçó, com la mort que sempre he somiat. El silenci de la neu damunt el silenci de Susma, i et ve al cap el llit de glaç de la petita Amàlia, l'espai del seu cos, sempre fred, agombullat per les fulles putrefactes sobre la vella tomba. Aquella gent no ho saben. Desitgen el que nosaltres ja hem perdut, i això és tot el que ens queda, l'orgull del seu desig i un grapat de poetes com paons plomats. S'acosta Nadal. Potser una aurora boreal il·luminarà el seu pessebre. A les quintanes, com matalassos nivals, estables de fusta on les vaques remuguen el baf d'un remot caliu. Notícia. L'en Mari em fa saber que avui la boira gebradora ha envaït el poble. Serpenteja sota els fanals i tamissa la llum confosa entre els dos llostres. Diu que és bonic. El líquid glaçat de la teva làpida, vora l'esglesiola on el teu pare era pastor, s'engruna al lleu tacte dels capcirons dels dits, com la carcassa buida de crisàlide que de nen guardava dins una capsa de vistos. Carcassa. Nosaltres, els vius, només conservem embolcalls, cambres, calaixos, caixes, cloves, tombes per omplir de tot allò que ens queda de vosaltres. Jo vaig saber de tu a la tardor, quan la generositat dels pomers rodolava per terra. Recollia una poma i tot seguit plegar-se la boca d'aigues gèlides i planes impolutes, de llampornades d'una llum de sota cel, que a tu, Amàlia, no et va ser donada a veure.
pell. Podies haver viscut el que s'espera d'una vida, sense transcendir l'àmbit del gest domèstic. Si m'hagués pertocat el teu guió, l'encarregat sol·lícit també m'endreçaria a la tomba. Tallaria amb molta cura l'herba i plantaria les mateixes begònies púrpura que, en estricta alineació al centre del cementiri, formen per l'eternitat dels caiguts en combat. Tu veuries la plana ara, Amàlia. Al redol de l'església s'enlairen brancatges i descaptellen camins. Veuries el llac on fluctuen els crits dels cignes en zel. Potser, Amàlia, en algun moment, com si fossin teus, percebries la gelor dels meus peus sota el cedre de la teva mateixa edat. Nocturn al cementiri. En tinc indicis, Amàlia. Tot em fa pensar que algú et visita de nit. Un petit manyoc de pelatge rústec al cairell esquerre de la làpida. Un racó escarbotat del palterre. La tendra ferida d'ullal a la pell del cedre. A través del temps, un musell segueix el rastre de la ronda per terra teva. Així, doncs, no et pensis pas que res de tu no ha estat en debades, si algú bescanvia el teu instant per un cuc gras, el teu plor per un bulb sucós de lliri. Les banyistes. Dues dones es banyaven a l'embarcador mentre la nit estenia les seves ales de corb. Les seves veus reverberaven per les solituds i el fred esmarilava amb mola fina la pell vidriada del llac. Enllà i de tard en tard, un breu xipolleig insistia a romandre anònim. L'església i el teu cementiri, Amàlia, ja eren només una intuïció. Les dones sortien de l'aigua arronsades, rient de la seva gosadia i de la meva, de mirar-les. Només Paijane. Paijane i tu sou la mateixa cosa. Una vella ànima que dorm sota el gel. La teva paradoxa és nodrir la terra, que no va saber fer-ho amb tu. Tampoc és tan important la vida, Amàlia, si ve i desapareix amb tanta frivolitat. Només evita el dolor en el desesper per retenir-la, en el desesper de no haver-la retinguda. Ofici de difunts. Gairebé no ostenten cap llàgrima aquesta gent. Ben avillats i amb ordre, acompanyen els seus difunts. Els enterren tot seguint les normes i després es tanquen a casa. A plorar, potser, o a beure, o a plorar tot bevent.
Dreçades resten làpides noves de trinca, clavades com fulles d'acer polit al dors esponerós del camp. Qüestió de paciència és que, amb el vent i el gel, esdevinguin roms els cantells de la pedra. Amb parsimònia tossuda la molsa moroseix les ferides. Apenes il·legibles els noms ensutjats pels líquens, la reina gadagota dels cedres i els excrements de l'ocellam. Tant se val els noms, Amàlia, si tu no vas poder saber mai el teu. Els galls i la boira. A nit cantaven els galls. Diuen que és per això que la boira balla sobre el llac aquesta matinada. Ella ha esborrat els rastres nocturns i l'espessor embrostada del joncar. La molsa plora. El nostre comiat és avui. Encara que el jou del temps només és cosa meva, no pas teva. Ingràvida Amàlia, com la mateixa boira, invulnerable com la teva veritat, vocalitzes els mots del silenci. He trobat on fondre la meva tristesa amb una tristesa solemne, mentre Susma desapareix pel retrovisor. Reflex de Paisani. Et creus que ens ho hem emportat tot dins la targeta de memòria de la càmera? Creus que s'hi haver l'esquirol atrafegat sobre la cleda que ens miràvem de la cuina estant? Sents el pols del bigot, metrònom del badollar? Encara et veig al desolat carrer Major, davant les llunes de les botigues de parets maquillades de paper pintat, com dels anys 70. O el casalot de vella fustagassa, gemagosa al trepig descalç, graons a un. Reies com una beneita dins el vàter diminut del primer pis, perquè un cop ben asseguda, els genolls et privaven de tancar la porta. Diràs que vas veure els rens invisibles dels senyals de trànsit? La invisible Amàlia? Paisane se'ns queda, et vaig dir. O potser només ho vaig pensar. La Uluyoutsen. Després de 40 dies sense veure'l, el sol treu el nas i fa espetegar el gruix de gel massís de les canaleres. Arreu van caient caramells. S'esmicolen sobre els panots de les voreres, bocins malrodons esbarriant-se com en un joc de bales. El bestiar confinat als estables frissa per escampar-se per la prada xopa. Amb neguit piquen de peülles a terra i alcen la testa quan algú s'acosta i voreja la tanca. Un vel feixuc i daurat s'eleva del Paisane, mentre un cigne de neu plana arran d'aigua, una ànima vola dins el mirall.